Preferiria que no ho fos. Ja. I si no és això, què seria? No ho sé, farem més proves. Ja parlarem. Demà passaré per l'habitació per comentar el resultat de la prova. Es queda anar a quiròfan. Molt bé. Espera't 5 minuts, Lleó, ja tornarem. Bona, on anem a enganxar-les amb pilotes? Ja t'he vist despullat, Lleó. Quan? Quan et faig les radiografies i els TAC, et veiem fins a l'esòfag. I què el meu esòfag? És gran? T'agrada. T'agrada, eh? Quan creixis seràs un perill. Ja sóc un perill. I què em deies? Ah, que t'esperis ara un moment perquè et portaran els resultats i els portes a l'oncòleg. T'equivoques, Joana. Em van dir que estaria 3 setmanes més a traumatologia abans de l'oncologia. No, crec que no. Si la massa que tens al pulmó ha crescut, hauràs de tornar aquesta setmana a oncologia. Collons, no fotis. Ho sento. Quan et portin al sobre, li dones al metge. I no el miris abans perquè et conec. Potser la massa està estable i et deixen 3 setmanes més sense químio, m'entens? Em pots dir si ha crescut el tumor? Jo és que no he fet l'informe. L'estan fent ara. I ja saps que no us podem dir el que surt. Són normes. Ja, normes. Espera un moment. Si tinguessis un sobre com aquest, podries obrir i tancar el sobre i després canviar-lo. Això sí, hauries de trobar un sobre com aquest. Gràcies. Gràcies, per què? Saps què has de buscar? Sí, això és molt fàcil. Sempre ho poso molt clar i amb negreta. Només vull demanar-te una cosa a canvi, Lleó. Pot ser un delicte, eh? No l'obris al moment, al sobre. Per què? Perquè després d'anys de donar resultats, sé que si l'obres al moment, només vols saber què hi ha. En canvi, si t'esperes mitja hora, la inquietud baixa i el que puja és la força per lluitar. I sigui el que sigui, t'afectarà d'una manera molt diferent. Mitja hora? Com a mínim. Ho faràs, Lleó. Sí, però només mitja hora, eh? Per cert, tu no ets pas una multimilionària que veurà jo un noi aconseguir una cama. No, ho sento. Llàstima. Què? Com ha anat la teva primera vegada? Molt bé. Teniu, doneu-los als vostres metges. I no els obriu, eh? Sí. Ara ves un salador perquè us porti a l'habitació. Ui, i aquesta oloreta? No t'has pas cagat de por? No, crec que el que sents és la teva pròpia merda. Que imbècil, tio. Mira qui parla. Tio, jo passo d'esperar-me. Tot el puto dia esperant aquí. On vas? Que no pots marxar sol. A les plantes de dia ho tenim prohibit. Ui, ara et tornes a quedar a sobre o què? Esclar que no. Mira, tu espera qui vulguis. Pues jo m'espero. No tu pensis que arribaràs abans que jo. Tu no tens ni idea com es coneix això. He conduït el cotxe del meu pare, I tio. jo el tracto al meu avi. Però això no és un tractor. És clar que no, però tu et fas la pràctica i coneixes el circuit. Què fas? Això és brut, tio. Utilitzar les dues cames. Si tu no tens dues, no és culpa meva. Que te'n farà un atac de cor, imbècil.
Collons, tio, ja t'has carregat l'ascensor. Jo? Això tu. Entra com un boig, jo anava primer. Sisplau! Que ets algú! Ens hem quedat tancats! Ajuda, sisplau! Que hi ha algú! Estàs bé, tio? Hòstia puta, però com se t'acudeix, collons? Potser et fiquen a la presó per provocar-me un atac de cor. Collons, tio. Respira bé. Respira fons. Va, tio. Va, Ignasi, sisplau, tio, va. Vinga, va. Va, tio. Resultarà que ets metge. No, però porto bastant de temps aquí. I he après bastantes coses. Estàs millor, tio? Suposo que funciona metge de fira. T'agrada molt. Espero que no. Jo, com si haguéssiu els ventricles, estaré fotut molt de temps. Ah, tio, tranquil, segur que no és això. Què fas? A veure, el vas a obrir? Va, passa que no. No. Em deixes que t'expliqui una cosa abans que l'obris? Ja no tinc alternativa, no? No. Jo tinc una amiga que em sembla que li agrada. Que opina que si obres el sobre molt aviat hi ha una bona notícia. Hola, que t'has perdut? No, Estàs segur que aquesta és la teva habitació? no, esclar que no. Ja sé quina és la meva habitació, la 123. I llavors què hi fas aquí? Espero jo i el Jordi. Coneixes el meu fill? No, El meu germà? tampoc. Però el Roc m'ha dit que vingués aquí, perquè estan buscant un pulsera vermella. Un què? Com? Un pulsera vermella. Trigaran gaire? No, suposo que... En Jordi ha anat a donar un vol, però m'ha dit que tornaria d'hora. Perfecte. Doncs ho espero aquí. Si no hi ha cap problema. No, esclar que no. Em puc quedar a la revista? Sí. Sí, clar. Feu, com si no hi fos. Si teniu coses a fer, esclar. Si no, no feu res. On podem trobar els pulseres vermelles que ens falten? Jo crec que els trobarem a l'escola de baix. Allà van tots els xavals de l'hospital. Ja, però no tots serveixen. Com a mínim s'han de quedar unes setmanes a l'hospital. I això per què? Perquè de què serveix tenir algú al grup que d'aquí 2 dies marxarà perquè s'ha fet una fissureta de res esquiant o amb una caiguda? Ser un pulsera és un extra per estar temps a l'hospital. Pedigrí. Sí, això. Pedigrí. I quins faltaven? En Lleis i el guapo. I tu no pots ser el guapo? No. Era broma. No m'has parlat del que t'ha dit la meva germana. Després ho farem diferent. M'ajudaràs amb el iogurt de la tarda? No. Com que no m'ajudaràs? Jo t'estic ajudant a buscar els 2 pulseres que falten. Tu també ets una pulsera. També deus tenir ganes de que es completi el grup, no? És més una idea del lleó, no? I meva, i del Roc, i teva. Tots són pulseres. I què és ser pulsera? Jo pensava que eren amics que s'ajudaven entre ells. No em menjaré la teva medicina. La meva medicina? Sí. Ja comences a parlar com la meva germana i tu no ets família meva. Cristina, no t'enfadis. Només et vull ajudar. No, tu ets com els altres, em jutges. Què? Jo t'he dit alguna cosa quan tu m'has dit que no volies que ningú s'assegués on no tens la cama? Que potser et dic que has de deixar que algú s'hi assegui? No ho dius. I aleshores tu creus que pots jutjar-me? No tinc cap problema amb el menjar.
Cristina, estàs bé? Ho sento, Cristina. Dóna'm temps. Pregunta'm si vols, però no em jutgis. No suporto que la gent em jutgi. Si no menges ets estranya. Però, en canvi, si no estimes, si no parles, si estàs trist, si no dorms, ningú es preocupa tant. Jo sí. Sóc un pulsera vermella. Entrem a l'ascensor. N'hem de buscar 2 més. No crec que pugui, fa massa olor de menjar. No respirem. Són 5 plantes. S'ha divertit. Fins a 3? Fins a 3 què? Contem fins a 3 i entrem a l'ascensor. I deixem de respirar. Un, 2, 3. I és que cada zona de l'hospital acaba significant alguna cosa a la teva vida. És com si la bateguessis.